Perché il tornello.
On és el camí? Doncs res, jo soc el Xavi, el guarda de Coma de Vaca des de fa 14 anys i res, aquí estem donant servei a tothom que passa per aquí. Aquí a Coma de Vaca pots arribar per bastants llocs, des de Tregurà, des de Baiter, des de Núria, des de Queralbs, però bueno, un recorregut que li donem força importància perquè és molt atractiu i enllaça diversos refugis, és la travessa dels 3 refugis, que ja fa bastants anys que funciona, ja poder uns 10 anys, i que enllaça el refugi d'Ull de Ter, Coma de Vaca i Ras de Carençà a través de les valls del Freser, Bassivers, Carençà i Coma de Vaca. Bueno, llavors doncs el recorregut també pot passar per la vall de Núria, és que no... Llavors doncs res, és un recorregut a la mida de tothom, amb etapes de 3 o 4 hores, excepte l'etapa més llarga que va del refugi del Ras de Carençà fins aquí a Coma de Vaca, que són unes 6 hores de recorregut. Els que volen allargar una miqueta més les etapes doncs poden aprofitar per pujar als cims opcionals, el Balandrau, els Bastiments, i així doncs fer una miqueta més de jornada més llarga. I bueno, des d'aquí us convidem a que el vingueu a conèixer. Bueno, que veig que comences per les postres o... Són les postres de demà. Ah, aquestes són les de demà, i què fas? Flam. Ja es veu, oi? Sí. No cal preguntar massa. Llenties i patates. Vols veure? Mira, molt bé. Quina olor, no? Llàstima que això que ho veu no ho pot... Patates, Sí. i Després ho explicarem al forn, quan estiguin bullides. Ah, molt bé. I de tall què tindrem? detall farem El llom. El llom, que ara... Ho tenim aquí ja fet. Ah, molt bé, a punt de preparar. Sí, no, ja està fet. I allà Volem l'altre, descalfar. pel cafè... Sí, jo és pel cafè, per festes, Molt bé. etc. Busquem alguna que et pugui explicar, perquè això de bolcar llet en una olla no té gaire en comú. No, va ser una passada.